1, 2, 3, 4, 5. Què és això? Un huracà. Alex, amaga't ràpid a casa meva. Quin desastre! Oh no! Números i pilotes escampats. Primera A, ara, què fem? No passa res, les trobarem. Les pilotes blaves ja estan preparades. Les pilotes grogues també s'han trobat. Les pilotes vermelles són a dins de la casa. Pare, això ha estat genial. Oh sí. La següent és la morada. U a U, el número unitat. Alex, mira fruites. Potser hi ha algun número a sota. Anem a comprovar-ho. No. Plàtan groc. Fruit de drac. Raïm. Poma. Thank you. U a U, número 2. U a U, hem trobat un altre número. Visca. U a U, Alex, aquests són globus. Anem a comptar quants n'hi ha. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Anem a veure què hi ha a dins. Sí. U a U, el següent. Estàs preparat? 3, Sí. 2, unitat. La vermella. Sí. Espera. Vols provar? Sí. Ves amb compte. U. Mira, Alex, Número 3. només falten uns quants números més per trobar. Sí. No trobarem el número enlloc. Cal mirar atentament. Alex, l'he trobat, però l'has de treure d'allà. Quatre. Sí. 4. Tots els números ja estan reunits. Sí. Encara ens falten més números. Alex, tinc una sorpresa per a tu.
Tantes formes. Faré qualsevol cosa per la persona que em digui totes les formes. On han anat totes les formes? Les hem de trobar. Anem a buscar. Sí, fem-ho! He de revisar aquestes maletes. Això és l'alfabet. A, B i C. Aquí no hi ha cap forma. Està ple de núvols de sucre. No és saludable. Que guai. Cercle. És un cul quadrat. Aquí tampoc no hi ha cap forma. Busquem la forma. Sí, he trobat la forma. És una forma de rectangle. Crec que aquest és un lloc per buscar una forma. Crec que aquí hi ha alguna cosa amagada. Comprovem-ho. Què? Cerquem una altra cosa. Fastigós, llença ou. Què li passa a aquest cube? Definitivament, no hi ha cap forma en aquest cube. Mirem un altre. Cerquem una forma petita en aquests cops. On és? L'he aconseguit. És una forma quadrada. Cerquem la forma. Som-hi. Aquí no hi ha formes. Anem al següent. No veig cap forma. Em falten dos. Aquí no hi ha formes. Mirem l'últim. Crec que veig alguna cosa. L'he trobat. És una forma de triangle. Què se suposa que he de fer aquí? Potser. Així que he fet alguna cosa bé. Ivan, aquest és un lloc per a pilotes, no per a tu. Evidentment. Espera, has sentit aquesta veu. Okay.
Potser he de posar les pilotes a dins i fer coincidir el color. Doncs, provem-ho. Primer intent. Sí. Pilota número 2. L'últim és blau. Ho he fet, ho he fet. Espera, però on és la meva forma? Intenta trobar-la. Ah! Trobar on? De debò, hi ha tantes boles aquí. Com se suposa que he de trobar aquesta petita forma? Oh, hi ha alguna cosa. L'he trobat. És una forma de cercle. On t'estàs amagant? Emma, veig l'objectiu. Estàs de broma. Com ha arribat aquesta forma de cor aquí? No importa, l'he d'agafar. No és tan fàcil, però ho he d'aconseguir. Maria, vés. Emma, això no és una forma de cor. Ja, la tinc. Ho he fet. Primer l'última, forma de cor. D'acord, Ivan, estàs preparat per fer realitat el meu desig? D'acord, prova-ho. Anomena totes les formes. Corsus, triangle, quadrat, rectangle, cercle. Bon treball. Quin és el teu desig? Vull que facis els meus deures tot el mes. Què? On han anat les nostres lletres? Les hem de trobar. Wow! Mira, la lletra F. Seguim-la. Oh, què és això? Oh, Poppy té de l'alfabet. Batem els globus a la vida real. No, serà massa sorollós. Bessi i tapa't les orelles. D'acord. Ah, quin soroll. Encara no he començat. Oh, d'acord. Oh, Què? no feia gens de por. Em toca a mi. Lletres. Anem. A, Bé. Sí. Anem. go! A, B, C. Sisplau, ajudeu-nos a trobar les lletres.
us ajudarem, però primer resol la trencaclosques. D'acord, anem a resoldre el trencaclosques. Crec que aquest rosa va amb aquest rosa. Provem-ho. És un porc. Wow! Ivan, posa-ho aquí. D'acord, Kurt. I aquest serà l'últim. Fet. Jupi. Jupi, El trencaclosques s'ha acabat. què passa? Aquí teniu les vostres lletres. Oh, moltes gràcies. Bona sort, nois. Adeu. D E G H I. Aha! Woo! Wow! Woo-hoo! Anem. He trobat la L. És molt divertit. Nois, tenim una missió important. Hem de trobar totes les lletres de l'alfabet. Què esteu fent? Nois, és un tauró. Compte. Vés-te'n, tauró. Anem-hi. J K L. Atrapem-ho. Recollim tots els anells al seu lloc. Aquest pot ser primer. Aha! Aha! Crec que és incorrecte. No, està malament. Aha! No, també està malament. Lletres. M N O P Q R S. Hectòmetre, on és la carta? Ivan, obrim-la. Sí. Hola.
Hola. On és la carta? On és la carta? Hi ha alguna cosa a dins. Nois, veniu aquí. Obrim-la. A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y i Z. Lletres. És genial, però això no és el que necessitem. No hi ha res. He trobat alguna cosa. No et preocupis, deixa, està bé. Trobem les lletres. Iva i Bat. Feia trampes. Hem de trobar les lletres. D'acord, aquesta és la meva última oportunitat. Lletres. T U V Whoa! La lletra F és a dins, anem. On són les lletres? L'he trobat. Tinc la lletra. W X Y Z Falta la lletra F. Alfabets d'animals. Ei, nens, quin és el vostre animal preferit? On han anat tots els animals? Tinc una idea. Posem el trencaclosques ABC junts. D'acord, d'acord. Aló? 1-1. Realment ha funcionat. Ah, girafa d'Angola. B. Granota d'arbre que borda. Ring ding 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 ding, ring ding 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 bam bam bam. C. C. Pollastre. M'encanten els pollastres. Ballem junts. D.
D de gos. E. Àguila. F. Halo. F, flamenc. Que guai, un flamenc. G. G, gran danès. U, F. Hack. Bons moviments. Hipopòtam. H, hipopòtam. I, iguana. Tan gran. J. J de jaguar. U, jaguar. K. K, lleó de Katanga. Lleó. L, llagosta. Quina llagosta més xula. Masculí. M, peix lluna. Un peix lluna. 2. 3. S. N, periquito de Newton. O. O, bou. Os. Pàgina. P, pterodàctil. Foc. Q. Quin panda. Oh, els pandes són tan macos. RR, conill. Mandrós. S, peresós. També. T, triceratops. Genial. Triceratops. Unitat.
és aquest? U. Desconegut. B baixa. B baixa. Voltor. B doble. Oble. B doble. Tauró balena. X. X. Xauxeurus. UAU, Xauxeurus. Y. Y. Porc de Yorkshire. O. Porc roja. Z. Z. Zebra. Mira la meva encantadora caseta de jocs ABC. Ai! Oh, no, la meva caseta ABC ha desaparegut. Ai, Emma, Maria, vine aquí. Ho sento molt, Eva. T'ajudaré a trobar totes les bústies de lletres i construir la teva caseta de jocs. D'acord. Oh, veig la lletra A, però com hi arribo? No! No caminis sobre la taula, Eva. He trobat la lletra A. Les lletres. Mema. Emma. Tinc una idea. He trobat les lletres B, C i D. Potser els meus blocs són aquí. Oh! Espera, la meva bústia de lletres és aquí. Ah, aquí està. Aquí està. He trobat les lletres E i F. Oh, aquí estàs. Què passa? Per què es mou? Oh, no va! Para! Tinc una sensació. Comprovem la cistella de la roba. H. G. Comprovem si hi ha alguna caixa dins.
Comprovem dins aquesta caixa. Oh, i en veig més. Quatre lletres, tant. No. No, on són les lletres? No és això el que estic buscant. Oh, comprovem la nevera. No. On podrien estar? Oh, mira, les he trobat. Estan just aquí. M. N. O. Lletra Q i una més. Primer la P. P i Q. Anem a revisar el seient del darrere. Oh! Sabia que serien aquí. Recollim els blocs, però primer, divertim-nos una mica. Maria, no pots fer això. Surt ara mateix. Perdona, pare, només estava intentant recollir aquests blocs. R. S. T. Oh, anem a revisar dins les canonades. Crec que no hi ha res, però els he trobat aquí. Oh, n'hi ha dos, U i V baixa. He trobat la lletra cinquena. Primer la unitat. Pare, estàs bé? Estava buscant això. Ei, Maria, finalment! Les últimes lletres. W. X. Primer la Y. Sí? Visca. Anem a construir la resta de la teva casa ABC. Sí, Maria. Crec que falta una lletra. M-M-A. Oh, sí, la lletra Z. Oh, mira, estava aquí tot el temps. D'acord, acabem això. La meva bonica caseta de jocs. Gràcies, Maria. De res. Oh, no, la nostra bonica caseta de jocs.